Si es una etiqueta divertida, el vino seguramente será desenfadado, un vino para que guste a todo el mundo en general. Y etiquetas un poco más serias, un poco menos divertidas, seguramente reflejará que el vino es más complejo, un vino un poco más serio. Y sí, yo creo que está bien que la gente se fije primero en la etiqueta, que dice mucho también del elaborador. Sí que és veritat que les bodegues cada vegada més són conscients d'això i intenten millorar les seves etiquetes, però jo diria que està bé deixar-nos anar una miqueta per la imatge, però que no ens enganyi la imatge. Però si anem a una botiga especialitzada o a algun restaurant, l'etiqueta ja crec que té menys importància que en un lineal de supermercat. Creo que hay una manera para diferenciar, si no se conoce, entonces ya da unas pistas lo que puede contener. Entonces, en general, las etiquetas que son más modernas son un estilo más joven, etc. A veces puede despistar, pero es una guía. Considero que les etiquetes són importants perquè al final vesteixen l'ampolla, però no han de ser fonamentals. Si més no, els cellers han d'entendre que el màrqueting és important i que tal com comuniques els teus vins als clients és com ells els rebran. Que a vegades és l'únic que tens d'informació, l'etiqueta. I a mi em sembla ben vàlid, perquè si l'únic que saps és l'etiqueta, si l'etiqueta et sembla atraient, és l'únic que tens.